Avui hem vingut, i ho fem cada any en aquest programa Barcelonautes, a un dinar de Nadal, un dinar molt especial, perquè és el de Vismont. I la veritat és que cada Nadal busquem què feu amb Vismont, perquè el programa tenim aquesta sensibilitat des de fa molts anys cap a la feina que feu. Estem amb l'Aurora Padilla, tu ets la directora de Vismont Catalunya, avui que presentis la vostra feina, què feu i per què som precisament en aquest dinar de Nadal. Hola, bon dia, moltes gràcies per acollir-nos en el vostre programa. I bé, avui estem en un moment molt especial, que és com el colofon de tota la feina que es fa durant l'any, que és la nostra celebració de Nadal. És la meitat, perquè ho hem de dividir en dos dinars, però avui hem acollit a totes aquelles persones que acompanyem durant tot l'any en la seva soledat no desitjada, persones grans, i els oferim la possibilitat de fer un dinar en companyia, una celebració en companyia, que en molts casos no ho podrien fer perquè en molts casos estan sols a casa seva, bé perquè no tenen xarxa o bé perquè la seva família està molt llunyana i avui tenen l'oportunitat de celebrar el Nadal en companyia de Vismont. No, Vismont té aquesta sensibilitat envers la gent gran de la nostra ciutat, aquell veí i aquella veïna que tenim al costat, que no ens ho pensem, però que està sola aquest Nadal i que potser sent per la finestra les celebracions d'altres famílies i ells estan sols. No només al Nadal, sinó al llarg de tot l'any, la solitud a les grans ciutats sobretot és un tema que cada vegada preocupa més i que ens ho pensem, no? Està naixent una sensibilitat envers aquesta època de la vida. Sí, bueno, realment hi ha un tema contradictori, és que vivim en comunitat, el ser humà és un ser social, però estem generant societats molt individualistes que cada vegada més el problema de la soledat està més palpable en totes les franges d'edats. Però és cert que la gent gran és especialment vulnerable perquè ja està en una etapa de vida en què potser els costa més fer relacions socials, en alguns casos també tot el tema de la salut comença a tindre un declive, hi ha més dificultats sovint també pel tema socioeconòmic, llavors hem de posar el focus, nosaltres creiem que hem de posar el focus especialment i els intentem ajudar també des d'una perspectiva molt comunitària i justament amb la comunitat, amb les persones voluntàries. O sigui, aquí avui tenim gairebé un 50-50 entre persones grans i persones voluntàries que al llarg de tot l'any han estat fent trucades setmanals per veure com estava la persona gran, acompanyant el metge, perquè moltes vegades tampoc poden anar sols al metge, també acompanyant als events o fent visites a domicili. És una feina de formigueta que avui es veu aquí reflectada en aquest acte, però que ens acompanya tot l'any per això, per intentar donar un gir a la solitud, intentar canviar la solitud per companyia, per il·lusions, per somriures. Alguna vegada en aquest programa hem fet reportatges i hem parlat amb aquests voluntaris, persones com tu i com jo de Barcelona, que una tarda a la setmana, 2 tardes a la setmana, visiten el seu avi, la seva àvia voluntària, no? És a dir, aquella relació que genera entre el voluntari i la persona que una estoneta, una tarda de companyia la valoren moltíssim, no? Per fer encàrrecs, per sortir a fer una passejada, per anar a comprar, per anar a la farmàcia, per organitzar 1000 detalls del dia a dia, no? Teniu tant voluntaris que simplement el que donen és companyia, però també teniu altre tipus de voluntaris que són persones que tenen una professió i que regalen, donen certes hores per fer petits arreglos a les cases d'aquests avis, no? Sí. A veure, al final, si vols ser voluntari i tens sensibilitat en l'àmbit de les persones grans, buscarem un forat, sigui el que sigui. Bé, com tu dius, fent companyia, acompanyant el metge, fent petits arranjaments, fent de perruquer de persones grans que no poden sortir, fent activitats per a les persones grans al nostre local. Al final és acollir a la persona voluntària que té ganes i que té interès i buscar-li un forat que vagi alineat a combatre aquesta soledat no desitjada. Però també hi ha un altre perfil, o sigui, la nostra entitat es sosté també per l'ajuda de persones socis i sòcies que entenen perfectament el que estem fent, entenen la dificultat i l'abast d'on arriben i ens col·laboren econòmicament al mes, amb una aportació molt petita, i és cert que en tenim ara mateix prop de 400 i pico persones voluntàries, però també cal assenyalar la labor del soci, que està molt a l'ombra, perquè només, diguem, doncs això, ens dona la seva quota mensual, però que fa possible que estiguem aquí. I també estem amb unes 500 persones sòcies. Necessitem augmentar molt el nivell de persones sòcies, tant com el nivell de persones voluntàries, per donar
a l'abast a tota la demanda que tenim, perquè actualment tenim molt frenada la nova admissió de persones grans justament això, perquè necessitem més recursos d'una banda i de l'altra. És a dir, que sabeu que hi ha més avis i àvies a Barcelona que necessiten aquesta ajuda, no els podeu ajudar més, no doneu a l'abast, no? Sí. I per tant, si entressin més voluntaris i voluntàries, sí que podríeu ampliar aquesta cobertura. Clar, tant persones voluntàries com suport econòmic, perquè al final tota l'estructura, pensa que a Barcelona estem acompanyant en diferents projectes a prop de 1.000 persones grans. Llavors, clar, tota l'estructura requereix també d'un suport econòmic molt important. Llavors necessitem com les dues potes, no? Tant el que és la pota del voluntariat, que és essencial i sense ells no podríem fer res, com el suport de persones voluntàries, empreses, entitats, fundacions, que vulguin col·laborar en aquest projecte, que penso que és un projecte com molt de base de la nostra societat. És tornar a humanitzar, no? O sigui, d'alguna manera hem evolucionat d'una societat que integrava totes les generacions com a família nuclear i ara la família nuclear s'ha disgregat i va deixant les persones grans massa aïllades. Llavors la idea és tornar d'alguna manera a recollir, a humanitzar aquesta societat, a corresponsabilitzar-nos a tots de que això no passi, tornem a tindre doncs això, una societat una mica més humana. Més humana i més sensible, igual que el nostre programa, que sempre que des d'Avis Món ens dieu o ens anuncieu alguna cosa, venim i intentem sempre fent difusió. Aquí apareix la pàgina web d'Avis Món perquè entreu, tafanegeu una mica, amb donacions econòmiques o amb donació de temps. És important que les nostres avis i àvies, gent gran de Barcelona, tinguin gent que els acolleix, gent que els estima, que els hi dona aquella abraçadeta, no? Sí, perquè abans tu deies d'anar comprant, a vegades és que només volen parlar, no? Només volen explicar la petita coseta que han fet al dia i això ja els omple emocionalment. O sigui, el valor de la companyia és grandíssim i d'aquesta mateixa manera també animo aquelles persones que diguin no, jo no em vull vincular a Avis Món, jo no vull fer-ho, però que saben que a la seva escala hi ha una persona gran a que le piquin una vegada a la setmana i li preguntin com estàs, necessito alguna cosa. Això s'implicarà molt poc temps i donarà molt valor a la persona que ho rep. Doncs aquí teniu la pàgina web per col·laborar. Nosaltres ens quedem en aquest dinar de Nadal solidari, aquest dinar que farà que molts avis i àvies, gent gran de la nostra ciutat que no tenia amb qui celebrar aquestes festes tan boniques, tinguin, com sempre, de la mà d'Avis Món, aquest dinar o aquest dia màgic, perquè el Nadal ha de ser per tothom, sí o no? Un Nadal per tothom, correcte. Gràcies. A tu, a vosaltres, moltes gràcies.